me'n vaig a un cotxe, a part del cotxe, ara que està. Un o dos. N'hi havia 12, ja baixat el 10, em sembla. Queden dos cotxes. Ja, això sí. Bueno, continuarà passant. No trobes carrer, sisplau. No travessar. Amb el número 11, els indignats. Està a punt de baixar el cotxe 12. Els indignats. Com indignats que són, necessiten fora moviment. Fora moviment amb els indignats. Ara necessitem força espai amb el dorsal número 25, Evo 12. Amb el dorsal 25, netegeu bé el carrer. És un cotxe superràpid. Evo 12, amb el dorsal 25. Quin? Els indignats. Sí. Un moment, un moment. Si no és aquest. Netegem bé la pista perquè baixarà amb el dorsal 25, Evo 12. Vigilar, el que baixa és un coet. Un coet, ara ho veurem. Encara es podrà i tot. Pot petar, eh? Bueno. Evo 12, cap de sortir. Mireu, obriu bé els ulls, que passa volant. No es veu, no es veu. Com l'ave. Hi van tres ocupats amb aquest cotxe. Evo 12, visto y no visto. Sí que l'hem vist. Dorsal 25. No, espera't. Em sembla que era la segona tanda, no ho sé, eh? No ho sé. Ara, està a punt de sortir amb el dorsal 26, la bala vermella. Bé, encara en queden més. Ha dit 12, però em sembla que n'hi deuen haver més. Acaba de sortir la bala vermella, separant-se. Mira. Bé, ara acabeu de veure els entrenaments obligatoris, la primera marca. Ara estarà a punt de sortir la segona, puntuable pel campionat del món. Campionat del món, anda que també. Seran igual. Diferent.
que no li muera. Nenes allà.